El casal d'estiu de Fadis dona la benvinguda al mes de juliol per quart any consecutiu. En el seu dia la iniciativa va ser un èxit i per això molts dels monitors, voluntaris i usuaris han volgut repetir. AFADIS és una associació de famílies amb membres que pateixen alguna discapacitat que lluita per oferir-los activitats d'oci amb l'ànim de millorar la seva vida social. Per poder tirar endavant aquest projecte és molt important la implicació de monitors i voluntaris. Durant tot l'any treballen per organitzar activitats de lleure amb l'objectiu que els nens i nenes prenguin més dependència en el seu dia a dia. Són gent jove, que comptem amb ells, de fet, durant tot l'any, perquè durant tot l'any tenim esplais els dissabtes a la tarda, de 4:30 a 7:30, que també són activitats dintre del lleure, dintre de l'hivern o segons la temporada que fa, fem una cosa, fem una altra, i amb ells ja hi ha hagut un rodatge previ, el qual ja han conegut a la canalla, i això també a tots els nens els ajuda moltíssim aquesta col·laboració i aquesta, diguem, feeling que hi ha entre ells per poder engegar el centre del casal d'estiu. Entre tots els casals d'estiu que hi ha al poble, la Verònica ha escollit el casal de Fadis. Per ella, treballar amb nens i nenes amb discapacitat és un aprenentatge diari. Intentem que els nanos portin una vida el més normalitzada possible. Es tracta d'un dia sortim al poble, anem a prendre alguna cosa, un dia anem a la piscina, o el divendres ens anem d'excursió, per exemple. Podem anar al mercat, ens en podem anar de compres o podem anar al bar a prendre alguna cosa. Per a l'associació és molt important el suport dels ajuntaments i les fundacions i empreses privades que mitjançant subvencions ajuden a millorar la qualitat de vida dels seus usuaris. A dia d'avui la seu es troba a Santa Maria de Palautordera, però el projecte compta amb usuaris de diferents municipis del Baix Montseny. Entre ells hi ha 5 nens i nenes de Cardedeu que cada dia es desplacen fins al centre social per poder participar al casal d'estiu. L'objectiu a llarg termini és obrir subseus als diferents municipis on poder oferir els mateixos serveis sense la necessitat del desplaçament. Però això no seria possible sense el sentiment d'il·lusió que respira l'associació. Il·lusió per part de tots, per part de les famílies que ho van muntar, per part de les famílies que els porten cada dia, per part dels nanos que venen amb l'alegria de veure els seus companys, de fer activitats, de trobar-se amb els monitors, i il·lusió per part nostra. Vull dir, durant l'any és voluntariat i ho fem per il·lusió d'ajudar aquests nois i de normalitzar la situació amb el tema de la discapacitat. Cada dia que passa és un repte que monitors, famílies i joves aconsegueixen superar recolzant-se els uns amb els altres.